Desenvolupament endegat per l'Ajuntament de Lleida està pensat a Gàmbia, a la regió de Badibú, on les dones agricultores tenen un pes específic en l'economia de la comunitat. El projecte s'anomena Bantaba. El Bantaba és una paraula mandinka, que significa un centre social, que és, normalment és un lloc que es troba als pobles rurals. És un arbre al mig del poble i a davall de l'arbre hi ha troncs que se senten la gent per parlar els problemes del poble i solucionar els problemes del poble. Buba Jamé està completament integrat a Albesa. Hi viu des del 1987 i està casat amb una lleidatana amb qui té dos fills. Ara es dedica a conrear fruiters a la terra del seu sogre. Buba és un dels fundadors de l'associació The Gambian River Union. A través d'aquesta entitat va fer els cursos de desenvolupament i migracions de l'Ajuntament de Lleida i es va engrescar en el projecte Bantaba per crear un centre multifuncional a Badibú. El nostre projecte consisteix a donar suports a les dones pageses de la zona rural de Gàmbia. El centre que volem fer és per a processar productes agrícoles del país. La majoria dels productes que consumen del país venen de fora. Sésam per fer l'oli, per consum, se processaran també cacauets per fer pasta, per fer oli de cacauets, per fer farina per als animals i se processaran cereals. El centre s'utilitzarà per formar les dones en la capacitació agrícola i també se donarà classes a les dones per saber llegir i escriure. La força que tindran les dones com a part de mobilització a nivell econòmic del país, tant del país d'allí a Gàmbia com aquí, perquè aquí intentarem que siguin elles també les que facin tot el tema de sensibilització, estem en procés, però seria bastant interessant. Hi ha una opció política, hi ha una opció tècnica, hi ha una bona recepció de part de les ONGs locals que s'han pres molt en sèrio poder col·laborar en un procés així. Hi ha una realitat social, que és un percentatge d'un més d'un 16% de població immigrant, el que fa que alguna cosa s'hagi de fer en aquest aspecte. I penso que tot ha coincidit i ha donat l'oportunitat de poder tirar endavant un procés així. Després de la formació, els grups de codesenvolupament porten 3 anys treballant. La base del plantejament dels projectes és la implicació de la comunitat d'origen en la seva identificació, disseny, execució, seguiment i avaluació. La responsabilitat ha de ser d'ells. I l'objectiu número 1 que tenen els projectes de codesenvolupament és, primer, que la comunitat tingui consciència de que el desenvolupament li vindrà de dintre, no de fora. Sempre se'ls ha fet creure que són pobres, que no poden fer res, que no s'ha tingut mai en compte les possibilitats que tenen, les capacitats que tenen en fer coses, en fer coses per a ells i en fer coses pel desenvolupament. L'equip format per les persones immigrades i els membres de les ONG locals ha fet una feina important en el desenvolupament dels 3 projectes, però sempre guiada des de Gàmbia i Senegal. Per nosaltres és molt important l'empoderament de la comunitat d'origen, del que nosaltres denominem la contrapart, perquè no simplement té la funció d'executar un projecte en el país d'origen, sinó que té moltes altres funcions que afecten a un desenvolupament integral de la seva comunitat. Podem estar construint una granja de vaques, però estem actuant a nivell social, de salut, educatiu, en altres camps, no? Donem la paraula a una comunitat. Els projectes de codesenvolupament també han contribuït a la integració de les persones immigrades dins la comunitat d'acollida. Però abans d'entrar en aquest procés, tots coincideixen que cal haver cobert les necessitats bàsiques. Eso es fundamental. Estamos aquí ahora trabajando. Trabajar, gracias a Dios, nosotros tenemos algo, ¿sabes? Entonces hay que pensar
los demás. Yo puedo, por ejemplo, quedarme aquí en mi casa con mi mujer y mi familia y trabajando ahí y descansar, y ahí. Pero a eso no me gusta. Lo que me gusta es asociar con todo para sacar una cosa positiva para nosotros y para el país también donde vivimos. Al portar bastante temps aquí, conec molta gent. Los nouvinguts me venen directament durante la temporada de collita de fruita, i des de llavors vaig veure que és necessari intentar a buscar esforços per poder ajudar els paisans que venen de nou. Uno de los objetivos también es frenar la inmigración y la inmigración ilegal y también y dar oportunidad a que estén allí para ganar su vida digna. Es darles trabajo, que trabajen, que aprendan a vivir, que aprendan a trabajar y vivir en de lo que trabajen. Esto yo creo que es muy importante para, y es el objetivo del proyecto que estamos planteando. Cuando se habla de globalización, habla igualdad, porque las ideas son las mismas. Todo el final es vivir bien, poder tener al mejor el mínimo que pueda tener una persona para vivir. Pero ahí en África hay gente que no tiene ni siquiera para comer. Por eso los chicos están huyendo. Ninguno es para pensar que las personas emigren porque sí, dejan de banda las familias, las seves familias, los pobles, a sus países de origen. Si, no lo fan per gust, sino que lo fan evidentemente per necesidad. Si mejoramos las condiciones de economía productiva y tenemos organizaciones viables y fuertes al sud, capaces de implicarse en los procesos de desenvolupament local en sus países de origen, nosotros al mateix temps poden defensar també els seus drets i estarem regulant també els processos de migració. És un procés que hem de créixer tots junts a partir d'aquí. És un procés i en aquest créixer tots junts